encontrar-se també el que ha sigut la història dels nostres pobles, perquè al fil i al cap segurament hi ha coses que són similars als pobles de les nostres comarques i els pobles de la nostra província. Per això, la idea del president Javier Moliner d'incorporar aquest any una partida de 50.000 euros per a recreacions històriques, crec que des del punt de vista turístic és un acert total, donat que això dinamitza el que és el comerç, dinamitza el que és l'activitat cultural i turística dels nostres municipis durant els caps de setmana. I aquesta serà la prova de l'èxit que ja s'augura en el cap de setmana, perquè també hi ha que dir que Benassal és un poble on la gent s'involucra i és un poble on hi ha turisme, un dels pobles on té més llits.